través de redes sociales ens van arribar el problema que hi ha en concret a Belgrado, no? I vam contactar molt ràpidament amb Acció Planetària, que és una ONG, i vam dir que nosaltres teníem que aportar alguna cosa, no? Que ens agradaria fer alguna cosa. I llavors ens van assabentar que feien una acció molt xula, que es diu Acció Culinària, que marxa 12 o 14 de febrer cap a Belgrado, amb la intenció de donar algo calent, un plat, un cafè o una sopa, als refugiats, no? a 400 persones. Llavors això a nosaltres ens va tocar una mica i vam decidir, bueno, fem la cata aquesta sempre pel Festival de Jazz, l'hem avançat una mica i vam dir, hosti, va, doncs fem una cata solidària, no? I bueno, hem muntat això, estem molt contents perquè anem cap a quasi la cinquantena. Hi ha molta gent que s'ha abocat, molta d'altra que també ens ha sorprès i no ens ha donat gaire suport, però ens quedem sempre amb les coses positives perquè ningú està obligat. La nostra intenció seria, durant la Setmana Santa, ja que soc cuiner, doncs, i que hi ha molt bon feeling amb aquesta gent, doncs anar allà, doncs, intentar cuinar per aquesta gent, no? I hem intentat aportar roba d'abric, que hem recollit dels nostres clients i amics. Hem fet una compra de roba, el personal i nosaltres, i que hem estat venent, que també va directament per ells, però no va directament la roba. O sigui, va la roba i els diners recaudats d'aquesta roba, perquè la roba l'hem aportat nosaltres. Vale? I llavors portem diners gràcies a la cata. Pues calculem, si hem fet una cata de 20 euros i som 50 persones, jo crec que aquests 1.000 euros aniran molt bé. La idea és ir con una food truck y plantarnos en un campamento y bueno, cocinar para la gente que está ahí, porque hay mucha gente que pasa días enteros sin comer nada caliente, días enteros por días y semanas porque no llegan las ayudas. Entonces la idea es servir un plato de comida cada día. La idea es, con la ayuda de amigos y clientes, poder viajar y poder ir a ayudar. Busco que la gente me done ropa. A mí a la tienda me llevan mucha ropa, sobre todo de niños, porque yo leí en un comunicado que decían que la ropa de niño era muy importante y que era la que menos la gente daba. Entonces, yo a todas mis clientas, como son todas mujeres, siempre les hago hincapié, por favor, cualquier cosa de niño, con que me des una chaqueta, a mí ya me sirve. Y la verdad es que tengo mucha respuesta, porque me traen muchísimas cosas. Agradecemos a todos nuestros amigos, porque realmente la mayoría de la gente que se ha volcado a nosotros son amigos. Amigos, conocidos, clientes. Entonces queremos agradecer que, bueno, que la gente realmente se está portando muy bien.